Sí, gràcies. Uau, com rellisca aquest terra. Mireu que marxem, que aquest terra patina molt. Sí, que encara us trencareu una cama. M'he trencat el cordó, que estava bé. I tu què creus? Crec que bé. Esperis, truco el 112. Que entra a la mútua. Jo què sé. Ai, doncs potser que ho sàpigues, Marrec? Ja ho miraré. Què? Truques al 112? Ara. 112 emergències, digui'm. Hola, necessitem una ambulància a edifici infants. Una persona gran diu que s'ha trencat el maluc. Et passo amb el 061, gràcies per la trucada. 061, digui'm. Hola, necessitem una ambulància a edifici infants. Una persona gran diu que s'ha trencat el maluc. D'acord, tranquil·litzeu-vos. Ara mateix ve el 100. Gràcies. Diu que ja venen. Ai, gràcies. Cal vigilar per on caminem. I si algú cau a terra, m'han de mesura i l'han d'ajudar. Se sent